tindré temps segurament de dir tot el que vull dir, però per una part, 3 consideracions. Senyor Ramírez, la Ràpita, no Sant Carles de la Ràpita. No confondre Delta de l'Ebre en Terres de l'Ebre. Delta de l'Ebre és importantíssim, però les Terres de l'Ebre, per sort, són molt més que el Delta de l'Ebre. I en quant al que parlaven de pressupostos, jo soc de números, per tant, i diem, hi ha números que hi ha barbes, miri que en el pressupost d'inversions dels últims 3 anys que vam estar al govern d'Esquerra Republicana i veren claríssimament que els pressupostos de les Terres de l'Ebre estan molt per sobre de la mitjana per càpita de la resta del país, per sort. Dit això, les Terres de l'Ebre, si em permeten, Catalunya és un territori fantàstic i les Terres de l'Ebre som un territori fantàstic dins d'un país fantàstic. Som una gent que ja fa uns anys que vam decidir abandonar la queixa per instal·lar-nos en l'exigència i l'autoexigència, perquè n'estem convençuts que només els projectes, si els fem, si els planifiquem, si els pensem des de les Terres de l'Ebre, podrem garantir la millora del territori. Tenim clar que estem construint un territori que ha de ser atractiu, perquè només els territoris atractius som capaços de retindre el talent i només retenint el talent serem capaços de garantir el progrés del territori. Per tant, jo vull agrair a la diputada Irene Negre les facilitats per a negociar les esmenes i també per aportar aquesta moció. M'agradaria destacar 2 aspectes. Per una part, el concepte de sumar, de posar-nos d'acord, de que la majoria de grups polítics ens posem a favor de les Terres de l'Ebre resistint a temptacions partidistes, per tant, crec que és una bona notícia. I per l'altra part, un altre aspecte, persistir, perquè amb l'objectiu de tirar endavant projectes per al territori tenim molt clar que ho haurem d'anar posant contínuament sobre la taula del govern que hi hagi, perquè només així les conjuntures són canviants i només així podrem garantir que els projectes puguin ser una realitat. Jo, ho saben, com a delegat del govern, que vaig tindre el privilegi de ser-ho a les Terres de l'Ebre, la meva obsessió sempre va ser la unitat de tots els partits per no malbaratar els reptes que tenim, els projectes que de veritat són importants i són estratègics per a les Terres de l'Ebre. Per tant, evidentment, donarem suport avui a totes les propostes. Per no repetir-me amb l'exposició de la diputada de Junts, simplement posar en valor, consellera, ja que la tinc davant, el polígon industrial Catalunya Sud, el pla director urbanístic i l'estació intermodal. No se mos escapa la complexitat del projecte i, per tant, n'estarem absolutament al costat, com bé dia, no fent o intentarem també resistir temptacions partidistes, perquè és un projecte massa important per a les Terres de l'Ebre com per a malbaratar-lo en lluites entre nosaltres. També agrair que ens hagin permès posar damunt la taula el polígon de Camposines, que és important tirar-lo endavant, potenciar el polígon del Molló, el polígon Pla dels Solans del Perelló, que l'alcalde ja està treballant de manera important, i posem una proposta d'un polígon públic de més de 100 hectàrees al nord de la Ribera d'Ebre, com saben, una àrea afectada per una part pel tancament d'Ercros i per l'altra del futur tancament de les centrals nuclears que tindran un impacte socioeconòmic de primera magnitud al nord, sobretot de la Ribera d'Ebre. I aquí crec que és important avançar-nos i planificar instal·lacions per poder atreure al primer territori productor d'energia del país, indústria electrointensiva. Acabo, com sabia, se me faria curt. És bo que seguim posant sobre la taula, com vam fer des d'Esquerra Republicana fa un parell de setmanes, el 2+1 de l'Eix de l'Ebre, per tant, i acabar en la taula tripartida. Jo vull posar en valor per què la taula tripartida, perquè hem tirat endavant molts projectes per protegir el Delta de l'Ebre, però el projecte que queda és l'aportació massiva de sorres al frontal del Delta, i això és competència de l'Estat. I si no ens sentem a una taula per parlar de l'Estat i que pugui autoritzar aquest tipus d'actuacions, serà impossible tirar-les endavant. Vull posar en valor també que s'hagi ficat damunt la taula la construcció de les depuradores del Poble Nou i d'Eucaliptus Amposta, una bassa per emmagatzemar aigua potable a Horta de Sant Joan, imprescindible, que l'alcalde fa temps que ja està tirant, poder resoldre els problemes d'inundabilitat
de la Vall de les Rotes a Caseres per poder desenvolupar el seu pla urbanístic i poder disposar d'habitatge també al món rural, asfaltar el camí d'Horta a Caseres. I acabo, president, simplement amb el tema de l'habitatge. No ha pogut ser al final, però sí que era important no només construir habitatge, sinó habilitar-ne de nou, recuperar-ne el Sareb, i no només als pobles menuts, sinó també a pobles de dimensió menys gran. Per tant, gràcies per la moció i, en aquest sentit, unitat absoluta per part d'Esquerra Republicana. Gràcies, senyor.